llibres en vida. Sabies que a les Índies Orientals hi viu el Tarsi que s'assembla molt a tu? Tarsi! Què passa? No et molesta que et tractin de Tarsi? Quin avorriment. Que t'han tractat de Tarsi, dius? I tu no t'has enfadat! I per què m'havia d'enfadar? Si se m'assembla, deu ser un animal molt bonic. Mirarem com és de bonic en un llibre d'animals. Oh, no! Falta el full dels micos que el vaig deixar a un amic. Esclar. No hauries d'arrencar els fulls dels llibres. A veure, per aquí tenia alguna cosa sobre animals. A veure, aquí hi ha un llibre de plantes i un d'insectes. Però on és el llibre d'animals? No sabia que tinguessis tants llibres. Ves, és que no són llibres corrents, són llibres en vida. Mital! Què vols dir, llibres en vida? Fixa't. A veure... El Tarsi és a la pàgina 263. Aquí el tenim. És aquest? Mira'l. Ai! Amb aquest llibre es pot veure tot tal com és a la realitat. Sí que se t'assembla. En me les pagarà! Prou! I tanca aquest llibre immediatament! Oh, no! Estigues quiet! Torna aquí! Ja et tinc. És un llibre fabulós, me'l deixes? No, si el perdessis podria resultar molt perillós. Et prometo que vigilaré molt, sisplau. Deixa'me'l. Ai, d'acord, però només una estona. Què és això? Surt fum de l'habitació d'en Nobita! Hi ha un foc! No sembla fum. Per mi que és un núvol. Sí, però aquesta classe de núvols només apareixen a l'estiu. Són els que van carregats de llamps. Sou més totxos. Ai! És genial! Així et venges d'ells. El núvol, el llamp i la pluja eren a dins d'aquest llibre, ho veieu? Són llibres en vida. Llibres en vida? De debò? Que bé! Sí, i en tinc de diferents temes. De què? Què? Se'ls han endut? Després els aniré a buscar. Els teus amics són ben capaços de destrossar-los i tant! Recupera'ls! D'acord. De cap manera me'l quedaré una estona més. Què dius ara? Com goses quedar-te una cosa que no és teva? Torna-la ara mateix! D'acord. Sembla mentida com et poses quan t'enfades. Ahà! T'he descobert, gegant! T'has menjat un pastís sencer! Ai, no t'enfadis, en compraré un altre i te'l donaré. Falta una papallona! Jo que estava tan content de tenir un llibre tan original. Torna-me-la ara mateix! S'ha d'anar molt amb compte amb els teus amics. Són la pell de Barrabàs. Ho sento, Doraemon. Adéu! Un moment! Aquest cotxe és d'un dels llibres! El tornaré quan hàgim fet una volta. Ai! Bé, per fi els tenim tots, oi? 5 llibres. I n'hi havia 6, ens en falta un. Què? El llibre dels animals prehistòrics. Per què has tret el mamut? No és moment per fer preguntes, auxili! No facis tant de soroll. Si s'enfada no et podrem rescatar. El calmarem amb una cançó. Mamut, mamut, quins ullals tan llargs que tens. Ens n'hem sortit, ens està escoltant hipnotitzat. Mamut bonic, mamut trempat, t'estimem, mamut bonic, mamut bonic. I el llibre! Auxili!
cosa per capturar-lo. Demanarem ajut a herois dels còmics. D'acord. Ah! Ai! Ah, no hi ha res a fer, no tenen prou força. Ah! Ai, ai, auxili, auxili, ajudeu-me. Ai, ai, Doraemon, salva'm, sisplau. Ai, Torna dins del llibre. Salvats. Navita, ja pots sortir, no tinguis por, el mamut ha tornat al llibre. sóc aquí. Eh? Treu-me d'aquí de seguida. Ah. La càmera que prefereix els macos.